M'agrada perquè lluitem tots junts per la universitat i per tindre un futur més digne. M'agrada perquè defensa la nostra universitat. M'agrada perquè em permet participar dels òrgans de govern de la universitat i de les seues decisions. M'agrada perquè acaba d'arribar i m'han acollit molt bé. M'agrada perquè nosaltres treballem dia rere dia a les institucions. M'agrada perquè és una organització vertebradora de l'estudiantat universitari demòcrata i valencianista. M'agrada perquè junts treballem pels interessos i els drets dels i les estudiants. M'agrada perquè lluitem al carrer i a les institucions. M'agrada perquè som un grup d'amics que lluitem pel país. Perquè actua tot l'any, no sols en temporada de campanya. M'agrada el BEA perquè lluita tant al carrer com a les institucions. M'agrada per moltes coses. M'agrada perquè ha sigut una organització que porta lluitant 28 anys per una universitat pública, democràtica i valenciana. Perquè tinc ganes de somiar. Volem que els cartells de la reprografia i la cafeteria estiguen en valencià. Del meu campus canviaria l'acondicionament de les cafeteries, ja que quan vas a fer-te el dinar als microones hi ha una cola flipant. Volem un campus més sostenible i amb més accessos per a les bicis. M'agradaria que hi hagués més espais verds en els campus. Vull que les persones matriculades en els grups de valencià reben realment les classes en valencià. M'agradaria que a la gent de Blasco Ibáñez no es tingueren pegant voltes d'aula en aula. M'agradaria que el rector complira la seva promesa de tindre una casa de l'alumne. Vull una universitat dels estudiants. Vull una universitat pública. M'agradaria que hi haguera major accessibilitat al transport públic per a vindre als campus. M'agradaria tindre més docència en valencià a la universitat. Volem uns preus justos a les cafeteries. Volem plans d'estudis que es preocupen més pels estudiants i no tant pels diners. Volem un campus de Burjassot més cohesionat en la universitat. Pública perquè l'augment de les taxes ha suposat un atemptat contra la igualtat d'oportunitat de tots els estudiants. Pública perquè no ha de ser un ensenyament només reservat per a uns privilegiats. Pública perquè tot el món té dret a estudiar en la nostra universitat. Per la pública, per tu. Democràtica, perquè el vot d'un alumne compta igual que qualsevol altre. Perquè vam sembrar la llavor de la transició democràtica a la universitat. Perquè volem que tots els col·lectius de la universitat tinguin la mateixa capacitat de decisió. Valenciana perquè és l'eix de la construcció de la nostra cultura. Valenciana que servisca com a eina integradora i dinamitzadora del conjunt del poble valencià. Valenciana, ja que si nosaltres no defensem la nostra llengua, ningú ho farà. Vine i participa a les eleccions de la Universitat de València. Fes un buidet entre classe i classe i vés a votar. Renuncia a la passivitat. Participa. No t'oblides de donar la teua veu. El dia 22 de novembre fes sentir la teua veu a les eleccions de la Universitat de València. Participa el 22 de novembre. Participeu el pròxim 22 de novembre. Vota a les eleccions de la Universitat de València. El 22 de novembre no et quedes a casa. Vota el 22 de novembre. No fem de la nostra ignorància un argument. Mou el cul i participa. Perquè això és bonico de veres. I crec que ja està. No es podran guanyar mai si ens donem la mà. I agafem l'herència que ens vareu deixar. Som la flor que naix de la llavor que vau sembrar. Som la llum que guia en l'estudi. Som les vostres veus i no ens faran